L'aigua és un dels elements essencials i moltes vegades no som conscients de la importància i rellevància que té a les nostres vides. Precisament per potenciar aquest coneixement i agafar consciència de la importància de no malbaratar-la, neix aquesta mostra, que es podrà veure al Museu del Tabac fins al 30 de gener. És molt didàctica i, per tant, està molt dirigida als infants. A més, s'han elaborat quaderns pedagògics amb 4 cicles d'edats i hi ha jocs interactius. Hi ha 6 ordinadors i en cadascun d'ells hi ha una dotzena de jocs interactius amb els quals els visitants podran aprendre i jugar als diferents aspectes de l'aigua. La mostra prové de Catalunya i es basa en el clima mediterrani. Per això el museu ha comptat amb la col·laboració del Ministeri de Medi Ambient per elaborar uns panells més específics que expliquin les particularitats del cicle de l'aigua a Andorra. Perquè vegin una mica les particularitats d'aquest tema a Andorra, ja que hi ha algunes diferències envers Catalunya. Sobretot en quant a les precipitacions, aquí tenim més aigua que els països catalans, i després perquè també entenguin o descobreixin el sistema de sanejament o els usos de l'aigua més propis del país. El museu espera rebre un nombre important d'escolars del país. De moment, i segons asseguren, moltes escoles ja han mostrat el seu interès.